Punt tàctil. L'estela ibèrica de Tona del segle III-II abans d'era. Es tracta d'un baix relleu descobert el 1915, amb la representació de dos personatges lluitant i un llop en la part inferior, emmarcada amb dos costats per tres motllures en formes d'espigues. L'escena central presenta dos guerrers ausatans vestits amb túnica curta i cinturó, del qual penja una beina per espasa curta. El guerrer de la dreta agafa amb una mà el cap del seu rival, que rebrà el cop mortal amb l'espasa que porta la mà esquerra. Sota els combatents apareix un llom mirant a la dreta, amb les orelles dretes i la boca oberta, depredador natural. Simbolitzaria el desenllaç amb el trànsit infernal i la mort.